Merci per haver vingut, era molt important que avui fóssiu i quan s'ha de ser, hi sou. Som els Amics de les Arts, amb l'Orfeó Català, i us farem Louisiana o els Camps de Cotó. Gràcies. Diu que ha anat fent el seu aire, que ha fet vida en 1000 ciutats, que ha dormit en llocs que feien feredat i que tu, mare, mai haguessis aprovat, que està content, que tot va bé, diu que està content, que tot va bé. Hi ha com unes coordenades. Diu que us ho ensenyi, que us ho posi al Google Maps. I diu que un dia de passada va fer nit en un poble i que s'hi va acabar quedant. I que és des d'aquí, des d'on escriu, que és des d'aquí, des d'on escriu. Diu que té una casa lluny de tot i un 4x4 i quan baixa al poble omplir el rebost. Sabeu què li passa? Que el despatxa un avi que li fa pensar en algú. Que li fa pensar en algú. Estimat, no llegidora, diu que més d'una li va fer perdre el nord, però diu que amb aquestes coses ja se sap. Quan menys t'ho esperes és quan tens un cop de sort. Diu que estan bé, que els hi va bé. Diu que estan bé, que els hi va bé. Diu que té una filla de 3 anys, amb els teus ulls, pare, que ell sempre li parla en català. I fot molta gràcia perquè quan la posa al llit hi ha dies que confon. Bona nit i pantaló. Perspectiva, té molt clar que aquí no hagués estat feliç, però reconeix que això de desaparèixer tan tranquil, sense avisar-nos, és marxar amb molt poc estil, i que amb el temps que ho cura tot s'anirà posant a lloc. Diu que des del porxo veu un cel que no te l'acabes, que a la nit sempre surt a fumar i pensa en nosaltres i que per molt lluny que estigui no hem de tenir por. Quan s'hi hagi de ser hi serà. Quan s'hi hagi de ser hi serà.
Moltes gràcies, nois. Visca Catalunya!